A mi m'agrada molt mencionar una cita que és que, en realitat, les pèrdues poden ser positives i poden arribar a ser guanys. Uh, llavors, jo penso que sí, que quan es pateix un TCA en una casa porta moments molt, molt dolorosos, però també m'agrada pensar que d'alguna manera hi ha també moltes coses positives perquè al final acaba destrossant tant totes les rutines i totes les coses, eh, acaba creant uns vincles efectius, t'has d'unir tant com a família per poder superar això i penso que això és com la part positiva del TCA. Llavors, com a germans, eh, el que et diria és estigues allà i abraça molt el teu germà, tingues aquests moments molt tendres perquè al final la millor manera de poder-te comunicar és a través de les emocions d'aquests moments tendres i potser tampoc fan falta moltes paraules o, o molts grans gestos però simplement estar allà sent fort doncs jo crec que amb això es poden crear moments de molta tendresa que donen molta força a la persona afectada amb un TCA i també et diria, com a germà, sobretot cuida't, cuida't molt, troba els teus moments, com he dit, no? de, de refugi, de, de poder trobar les persones amb qui compartir com et sents i potser amb altres persones no et ve de gust compartir-ho, sinó simplement tenir-les com a refugi, com a moment per tu de cuidar-te.